Bon dia a tots, sóc alumne de tercer B i estic fent un treball de La Tempesta. I aquí ara us explicaré el resum. La Tempesta. La Nahara és una noia de 15 anys que tothom admira a l'institut. Tot així, alguna cosa li passa els dies de tempesta. La pluja la paralitza i l'assetgen imatges d'una terrible experiència que va viure de petita. Es veu damunt d'un arbre enmig d'un torrent d'aigua. Sent els crits de la gent al seu voltant. Percep l'esforç del seu pare per arribar fins a ella. Aquesta vivència li deixa una profunda empremta emocional i condiciona l'actitud cap a la seva mare. Els fantasmes interiors de la protagonista s'hi projecten amb paraules cruels i punyents. Però el pitjor de tot és que no seran només paraules. La història basada en el succés verídic que va produir-se al càmping de Viescas de l'agost del 1996 reprodueix una angoixant vivència que roman a la memòria de milers de persones que van perdre amics, familiars i en una de les pitjors catàstrofes que van produir-se al nostre país a la dècada dels 90.